Té la paraula la senyora Martí. Gràcies. Ara, a veure, Marcos, t'ho dic a tu perquè eres el responsable d'esports, no és res personal. Però mira, si tu fores el gerent d'una empresa, t'hagueren tirat al carrer en seguida, perquè has aconseguit les dues coses que tota empresa no desitja. Una és baixar els ingressos i l'altra perdre clients. Això és el que la teua gestió al capdavant de la regidoria d'esports ha aconseguit, perquè des de l'any 2012 fins avui s'han deixat de vendre 5.072 tíquets i s'han deixat d'ingressar 9.651 euros. Això són dades que hem demanat a l'Ajuntament i que, per tant, el tècnic corresponent ens ha facilitat. No són dades que jo m'haig inventat. Per tant, que el poliesportiu no és un negoci és evident. És evident, perquè heu aconseguit reduir els ingressos, reduir els beneficis i perdre 5.072 clients. Defensar aquests números no sé com. No sé com se pot fer. És indefensable total i absolutament. A més, dius que els preus són iguals o inferiors als d'altres poblacions. I què? I què? Si amb els preus que heu posat nous esteu perdent en 2 anys quasi 10.000 euros. Si haguérem reduït o si haguérem mantingut els preus del 2011, a lo millor d'aixòs 5.072 tiquets que s'han deixat de vendre, se n'hagueren deixat de vendre menys. Hagueren tingut a més gent practicant esport i l'Ajuntament haguera tingut més ingressos. No? Perquè els números és això el que diuen. En economia existeix la llei de l'oferta i de la demanda. Quan la demanda era estable, tu decideixes pujar els preus. Què vol dir això? Doncs que la demanda va baixar. I és això el que ha passat. És així de simple. Quan la demanda és estable, tu impossibilites l'oferta. Perquè la fas més difícil, perquè li puges el preu. Doncs què passa? Que cau la demanda. Això és el que diuen els números. La Carta Olímpica assegura que tots els éssers humans del món tenen dret a la pràctica esportiva sense discriminació. Estos preus són discriminatoris, perquè estos preus el que fan és que només la gent que pot pagar-los pugui anar a practicar esport. I els que no poden pagar-los van a córrer. Que no és una moda, de córrer. És que no poden jugar a tenis, ni poden jugar a squash, ni poden jugar en cricket. Això només pot fer-ho una èlit que pot pagar aquests preus. I això és el que diuen els números, no és ni siquiera la meva opinió. Això és el que diuen els números. Per això la gent va a córrer i a caminar. Claro que sí. Què guanyaria aquest Ajuntament aprovant aquesta moció? Pues que guanyaríem tots. És que no entenc aquest encabotinament de no voler aprovar una moció. Guanyarien els esportistes, els ciutadans del Xemesí, perquè baixarien els preus i, per tant, els seria més fàcil anar a practicar l'esport que volen. No el que poden, sinó el que volen. Guanyaria l'Ajuntament. Acabe. Perquè si pujara el número d'esportistes, segurament augmentaríem els ingressos del poliesportiu. I guanyaríem en salut. L'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, recomana la pràctica esportiva com a mesura preventiva de moltíssimes malalties. És obligació dels poders públics facilitar la pràctica esportiva als ciutadans. I vostès en aquestes polítiques estan impedint-la, estan impossibilitant-la. I són els números els que ho diuen, no sóc jo. Gràcies. Gràcies. Ara ja sabem per què heu pujat els preus. Ara sabem que heu pujat els preus perquè la gent no gasta el poli i vaig als clubs privats. És això el que estàs dient? Fer competència deslleial. Mira, Marcos, els números me'ls has donat tu, me'ls ha donat la teua regidoria. I els números diuen que s'han venut 5.072 tíquets, menys en 2 anys, i que s'han ingressat quasi 10.000 euros menys en 2 anys. Si tu fores el gerent de la meva empresa, avui estaries en el carrer. Gràcies.